la norma és major de 16 anys, parella i tal, però ahí estan esperant a que es toque, pobres. I segueixen dos nous participants que conformen part d'esta processó des de fa tan sols 2 anys. Els gigantots Rei Enxaume i Navirolai d'Hongria, que custodien la imatge de la Mare de Déu fins la plaça, on representen la dansa que ha sigut composada expressament per a ells. Els tornejants són, al costat de la muixeranga, la dansa més emblemàtica de la Mare de Déu de la Salut. Este singular ball d'orígens guerrers reple de continguts místics posa en evidència les destreses i habilitats d'un grup de cavallers vestits amb pulcres vestits que juguen amb la gravetat amb les tosques percussions d'un tambor com a únic acompanyament. Una dansa que en els últims anys ha guanyat protagonisme dins la processó i també més projecció més enllà de les nostres fronteres. Una dansa formada únicament per 7 dansadors que es preparen a consciència per afrontar hores i hores de processons. Té 2 parts, evidentment és una dansa, entonces requereix sincronia, saber-se els passos, evidentment com qualsevol altra dansa. Lo que passa és que el seu component de tant de vot fa que la destressa o el component també físic siga molt important, perquè no cal recordar moltes vegades tots els tornejants que ixen en una processó, inclosa la llarga, la general, entren, és a dir, que no hi ha substitució ni canvi possible.
homes, la tradicional processoneta del matí va comptar amb la presència de la consellera d'Agricultura Maritina Hernández, que va ser rebuda al consistori per les autoritats municipals. Després d'una breu visita a la Basílica de Sant Jaume, la consellera va poder contemplar al llarg del carrer Berca cadascun dels balls que conformen la processoneta del matí. Maritina Hernández va admirar la formació de les muixerangues, va compartir escenari amb els balls dels bastonets i els xiquets i xiquetes de les pastoretes, la carxofa i el sarqueig, rebent l'explicació del significat de cada ball per part del cronista de la ciutat, Paco Llàcer. Al llarg del recorregut, la consellera d'Agricultura va voler agrair públicament l'acollida dels veïns de la ciutat, que la van convidar a entrar a sa casa, i al final del seu recorregut va poder contemplar la imatge de la Mare de Déu de la Salut en l'interior de la capella de la Troballa. Per a la consellera d'Agricultura, el més destacable de la festa és la gran participació de tota la ciutat i el pas de la devoció de generació en generació. Bueno, jo crec que és una mostra de color, és una mostra de tots els sentits, no? Desperta tots els sentits. La gent en el carrer participant d'unes tradicions extraordinàries. Plàstica, en els balls, música de forma especial i religió. Jo crec que això és la base de les nostres tradicions, de moltes de les nostres costums, i una volta més el poble, junt a les seues corporacions municipals, junt als seus rectors, mantén aquestes tradicions i les fa més grans cada dia. I el govern valencià, el govern del president Camps, estem avui així presents per a acompanyar, per a disfrutar junt en tots els veïns d'este poble, però també per a apoyar i per a, en el respecte degut a aquestes tradicions, donar-los el sentit que tenen i donar-los el sentit que és la projecció al futur. Veure avui així tants xiquets, tanta gent jove en estos balls, participant en totes les activitats, realment mos ompli de goig i és un dia molt especial, crec jo. Amb ella va estar en tot moment l'alcalde de la ciutat, Vicent Ramon Garcia, que es trobava orgullós dels recents premis que ha rebut la festa. Bueno, pues està sent enguany un poquet més especial que a 3 anys per aquest títol que vam rebre ahir de ser un dels 10 tresors del patrimoni cultural i material d'Espanya, que conforme dia ahir el president del Buró Internacional, Xavier Tudela, que deia que érem el poble més menut de tots els que havíem al temps, perquè tots eren capitals de província. Bilbao, que era el primer, Sevilla, València en les seues falles, però Algemesí, una ciutat més modesta, pues estava ahí. Però al final som els que tenim el cor més gran. Tenim el cor més gran perquè la nostra Mare de Déu és molt nostra, tots els ciutadans d'Algemesí la duguem dins del cor, com vos deia. I és una festa en la que se congrega o es reuneixen tota la gent d'Algemesí, perquè n'hi ha gent que està treballant i visquent fora del poble, però sempre es deixen aquest dia de festa pel dia 8 estar a veure la sopatrona i a veure els balls de la Mare de Déu. Balls que per altre costat l'any passat també, en el mes d'octubre, obtingueren el títol de Maravilla de la Comunitat Valenciana. Entonces som una de les 7 meravilles de la Comunitat Valenciana. I enguany la Mare de Déu anem a iniciar un any més. És una festa d'interès turístic. Ja ens queden pocs títols més per a tindre, però el títol més important que té és el patrimoni de la ciutat d'Algemesí, tots els que conformem aquesta festa, tots els que hi i tots els que estem ahí, que fa que tota la gent que vinga a veure-la i sobretot esta processó al matí que li se piquen els pèls de punta, perquè a més és algo molt emotiu. En la comitiva oficial també estaven presents el diputat d'Empreses Públiques Salvador Álvarez, la secretària de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua Verónica Cantó, el director general d'Administracions Autonòmiques de la Conselleria de Justícia i Administracions Públiques, Pedro Javier García Ribot, el director general de la Conselleria d'Immigració, Josep Maria Felip, junt a la directora de la Conselleria de Benestar Social, Pilar Albert, que acudiren a Algemesí per recolzar públicament la festa. Així, els escassos 300 metres del carrer Berca, pel que desfila a la processó, es van convertir durant al voltant de 2 hores i mitja en un espectacle popular elevat a festa d'interès turístic que va deixar en la retina de tots els presents moments d'autèntica emoció.